Hola, soc el Lambert Pereira i soc el dissenyador de Musan Row. Musan Row som dues persones, el Jordi i jo. El Jordi és nascut a Barcelona i ha estat estudiant a l'HEC a París, que és una escola de comerç. Després va estar a la Universitat de Massachusetts i a Itàlia també fent un màster. I ara fa un temps ja viu a Barcelona i ell està dintre del que és l'import-export amb altres marques tèxtils i jo del meu costat soc el costat moda. Vaig estudiar a la Chambre Syndical a París, vaig graduar el 2006, allà he estat treballant amb Lanvin, Yves Saint Laurent i després també amb Galliano, fins que vaig crear la meva empresa a París i finalment el 2012 vaig tornar a Barcelona i és com vam crear l'empresa aquí. Ens juntem al principis del 2012, que ell em va aconsellar, em va fer de consell per anar creant la marca. Al principi la idea era una cosa que la creava jo i al final vam decidir per diferents punts que ens unien, a part de l'amistat, doncs unir sinergies per crear l'empresa conjuntament. Aleshores teníem els dos punts, ell l'administratiu i financer i jo tenia el punt disseny i màrqueting i tot l'altre. Nosaltres ja som dos empresaris, perquè a més no estem a la primera empresa els dos, sinó que ja havíem creat altres coses. O sigui, aquest caràcter, diguem, ja el tenim els dos. El que sí que aporta el Jordi és un saber a nivell administratiu, comptabilitat i a nivell, o sigui que veu les coses d'una altra manera, sobretot a nivell de números i tot això, que jo no ho veig. Aleshores aquí sí que ens aportem, perquè jo li aporto un costat i ell m'aporta un altre. I jo en 2 anys amb el Jordi he après molt més a nivell de comptabilitat que segurament si hagués fet fins i tot un màster, no? O sigui, estar al dia a dia així és una cosa que jo crec que és gairebé importantíssim tindre els dos costats. Per què dissenyo? Bé, jo vaig fer una escola de disseny, tot i que jo volia fer ciències polítiques, o sigui que ja a més va venir molt... O sigui, jo m'havia inscrit a ciències polítiques i finalment del dia a l'endemà vaig decidir de fer disseny quan realment o sigui, jo i el disseny érem dos costats oposats totalment. I quan vaig acabar l'escola em vaig dedicar més a la producció, o sigui, quan he estat treballant en diferents cases sempre he estat en producció, no he estat mai en disseny. I m'agrada més m'agrada més estar a fàbrica que realment el disseny en si. La cosa és que sí que volia crear una línia que fos bàsicament sabata plana i com que hi creia bastant en aquest projecte, que no hi hagués ni tacó ni cap tipus de sabata que no fos plana, doncs vaig començar a agafar models clàssics, que és el que fem, amb una bona horma, o sigui que sobretot siguin còmodes i es puguin portar amb regularitat i sense tindre problemes, ens mirem molt la qualitat i aportar un punt una mica diferencial que sigui pels colors o alguns canvis que n'hi anem ficant a nivell de materials o a nivell sobretot de metal·litzats que treballem molt i altres coses com ara per exemple estan treballant el PVC o estan treballant l'API vegano i totes aquestes coses de cara, però no realment cap al disseny, sinó més una cosa, diria jo, més innovadora en el sentit de anem a apostar per una cosa diferent o que nosaltres veiem diferent, no? Però el disseny en si realment no és o sigui, m'agrada molt però no és una necessitat, o sigui, és una necessitat més anar veient coses noves i intentant aportar coses noves. La dona Musan Row és una dona, o sigui, no tenim un estereotip i ara amb la botiga ho anem veient, que tenim clientes molt diferents, tant d'edat com de personalitat o de nacionalitat o de cultura, no? El que sí que tenim clar és que és una dona que li agrada anar còmoda, que això és sobretot és el que anem i és cada vegada el que ens va dient més la gent, o sigui, molta gent que torna a comprar-se una sabata és perquè moltes vegades són còmodes, no? I aquest és el punt que nosaltres, també per la feina que fem a la fàbrica, que és una feina de patró i que és una feina d'anar a fàbrica i d'estar regularment a sobre, i que tenim una molt bona fàbrica també,
i és sobretot el fet d'anar còmode, el per si d'anar còmode ja és una persona que és activa, perquè normalment es mou, tant sigui viatgera o no, però li agrada moure's, i també tindre un punt atrevit, sobretot per la majoria de models, perquè hi ha molts models que amb els materialitzats a vegades, quan ja s'ho proven ja és una cosa, però a vegades veure la sabata exposada no vol dir que se la ficarien de seguida, no? Molta gent diu, mira, aquestes m'agraden, però no me les ficaria. Bueno, prova-se-les i després, un cop se les proven ja és una altra cosa, ja veuen que ho poden ficar o no s'ho poden ficar en una altra... El valor afegit que nosaltres li volem donar a la sabata, traient que ja és una sabata que, a part de plana i amb el tall molts cops clàssic, és, a part de la comoditat, és el fet de donar-li un toc de color i que sigui més divertit, ja que fem un sabata que és d'un detall clàssic, que sempre tingui un detall, que potser pot ser una sabata que vagi amb flecos, que porti doble flecos i porti unes punxes a sobre, o que vagi amb una bota més extremada i llavors ja amb metallitzats, que te la pots trobar amb diferents colors. I fins i tot ara amb la nova col·lecció també incorporem el pèl, incorporem el PVC, incorporem altres impresos, xoles noves també que són amb una col·laboració amb una empresa italiana. Llavors anem aportant aquest punt diferencial, sobretot a nivell de disseny, sobre models que ja són models que, com a base, ja estan al mercat. La cosa és que nosaltres ens la fem nostra i la retoquem una mica, bastant, perquè arribi a ser diferent. Al principi estàvem molt enfocats al Japó, ara tornem a estar-ho. Al principi és veritat que vam focalitzar la idea d'anar cap al Japó, però no amb totes les eines que teníem. Ens vam quedar una mica a mig camí. Vam tirar una mica endarrere, vam començar a tantejar el mercat, sobretot europeu, fent diferents fires i tal, ens vam desenvolupar més en mercat europeu i fins i tot americà, i ara que hem estat treballant amb Acció 10, hem començat a treballar amb el Japó realment bé. Ara tenim 2 agents allà que estan fent una bona feina, i llavors ara comencem ja a tirar endavant la idea que ja era principal, però que fins ara no teníem aquesta eina.